cagar. Ai, el cagar. El cagar té molts problemes. La manera més comú és tirar la caga al vàter, tirar 15 litres d'aigua i contaminar molta aigua barrejada amb caca. Un gran problema de gestió de residus. Una altra manera de fer-ho, més natural, és fer un compostatge a través d'una letrina que fa que la caca quedi compostada. Vale. La caca, li afegim una mica de substracte, que poden ser fulles, pot ser també cendra, pot ser terra, i tot això s'afegeix aquí i queda sec. És important ficar una petita malla perquè les mosques no posin ous. Al cap d'un temps tindrem un bonic fem que pot fertilitzar la terra o els arbres. D'aquesta manera no contaminem aigua. I és una manera de gestionar la caca humana de manera molt més ecològica. Us presento la letrina mòbil. Es tracta d'un instrument per cagar quan vas de viatge i consisteix d'aquest quadrat que ara veurem. Bueno, la letrina mòbil és un instrument fet de fusta que consisteix en una escala, una tapa, uns escalons i quatre potes. Una, dos, tres. Un llimac. I quatre. El marc de la letrina consisteix en quatre llistons de 80 per 80 en la que els hem fet un encaix a cada cantonada. Per un cagar necessita posar dos peus en un forat longitudinal en el qual després se li posa la tapa. La tapa de la letrina consisteix en un mànec amb dos llistons a la qual se li ha clavat un llistó. S'atornillen primer la base i després el mànec. Els pilars. Els pilars són unes peces de també de 70 o 80 amb la que se'ls ha fet un encaix. Estem atornillant les quatre potes. Dos escalons i la barana, o la guia. Un per aquí. Un per aquí. Un cop hem tallat dos llistons de mínim de 6 o de 8 d'ample per fer el que seria la barana o la guia de l'escala, hem de saber on ficar els escalons. Pues bueno, aquí el que hem fet és presentar-ho, tallar un escaló i imaginar una mica, trobar la distància, i hem posat primer un i després l'altre.
un nivell va molt bé. Altura. És important l'ullet d'agafar el nivell. Encalçar-lo amb unes pedres perquè no es produeixi tan ràpid. La latrina compostera és una solució als problemes higiènics de moltes ciutats. El fet de poder-te tu gestionar la teva pròpia caca a través d'un compostatge aeròbic evites la contaminació de les aigües fluvials. Ara només faltaria ficar una paret que pot ser de fusta o pot ser de malla mosquitera per evitar que els insectes i les mosques acudeixin cap a la caca. I afegir substracte com pot ser fulles, com pot ser cendra, com pot ser terra per ajudar a assecar i a compostar la caca. Que cagueu de gust!